En David i en Martí són els comissaris del programa amb què han guanyat la convocatòria pública per exposar al Centre d'Art Contemporani Fabra i Coats durant vora un any. El text, Principis i sortides, s'acosta a les relacions emocionals entre aquell que escriu i el que llegeix. 5 exposicions organitzades a manera de llibre, amb un pròleg i acabant amb un epíleg. I justament el pròleg el signa la jove artista finlandesa Pilvi Takala, que treballa bàsicament amb imatges i temps i és la mostra que podem veure fins al gener. És algú que genera situacions especials en la vida real a través d'una figura de personatge, diguem. Un exemple claríssim el trobem quan ella es vesteix de Blancaneus a la porta de Disneyland i la fan fora, perquè no pot ser que algú sigui una Blancaneus falsa. Això significa que la Blancaneus que hi ha dins de Disneyland és la de veritat. La Blancaneus de veritat, comencem a tenir problemes. I llavors ella el que fa és com generar situacions amb petits gestos on les persones que es troben en aquell moment s'han de replantejar i han de renegociar tot el tipus de contacte social. Ella es passeja davant la càmera en moltes de les seves obres, es converteix en el seu propi personatge. Per exemple, aquesta és una de les peces més recents. Una dona viu en una casa on no té assignat el codi postal i no pot participar en la Loteria Nacional del Codi Postal. Ens planteja si es pot indemnitzar algú que perd l'oportunitat de guanyar. L'exposició es podrà visitar de dimarts a dissabte, de 12 a 8 del vespre i diumenges i festius de les 11 a les 3 de la tarda.